dia, com et sents? Espero que espectacular, que estiguis tenint un dia espectacular. Recorda que principalment depèn de tu. Igual et ressona a tu també. Jo m'havia trobat anys enrere que feia moltíssimes coses, que no arribava a tot arreu, que anava estressat, em faltava temps, no podia fer tot allò que volia, no podia assistir a tot arreu allà on volia anar i no donava per tot. I el meu estat intern, evidentment, reflectia tot aquest no poder arribar a tot arreu, sí, evidenciant-se amb un tipus d'emocions. Com també vaig passar les meves èpoques en què sentia que perdia el temps, els dies, les setmanes, els mesos passaven i jo no progressava, no avançava. Bé, què es tracta? De que gestionem bé el temps, que gestionem bé. Vaig decidir un moment a la meva vida, per sort, i n'estic molt agraït, formar-me, estudiar, aprendre, i vaig dedicar-hi molt temps, molta energia i molts diners, i tots aquests anys d'estudi m'han portat a poder portar la meva vida a un nivell superior. Doncs tot aquest estudi que hi ha hagut aquesta dedicació i aquest vincle durant tot aquest temps amb moltes àrees de la meva vida que si han vist implicades, el que faig és resumir-ho en 4 hores i aportar-t'ho per, si tu vols, aquest diumenge, dia 16, des de les 10 del matí fins a les 2 del migdia, Sant Fruitós de Bages, a l'espai de trobada Mima't. Et donaré totes aquestes eines que jo he tardat tants anys a integrar i a posar en pràctica, doncs que tu en 4 hores les puguis tenir. Serà perquè puguis entendre que marcar-nos els objectius és vital a la nostra vida, saber prioritzar i saber organitzar la nostra agenda, perquè l'únic tresor que tenim és el temps, que no sabem quan s'acabarà. I sí, tot el que fem a dintre el temps és el que ens porta a la vida al nostre següent nivell, a millorar, a créixer, a expandir-nos, i com més bé el gestionem, més bé ens sentim i més creixem. I per tant, amb unes quantes pinzellades, amb uns quants ítems, unes coses que no ens ensenyen a l'escola, però sí que si les sabem i les tenim en compte i les posem en pràctica, canvia la nostra organització del temps, canvia el que estem obtenint de la vida, perquè també està canviant el que estem donant i el que estem oferint. O sigui que t'espero aquest diumenge. Simplement m'escrius a salvadorcompanyó@gmail.com, un mail dient el teu nom i dient inscripció curs gestió del temps, i ens trobem aquest diumenge. Tots podem portar la vida a un nivell superior. Ara bé, hem de fer alguna cosa. Si fem com hem fet fins ara, continuarem vivint com hem viscut fins ara. Per tant, si volem millorar, créixer, fer un pas endavant, és important que prenguem decisions, i en el fons invertir 4 hores d'aquest diumenge ja és una gran decisió que indica que t'estimes a tu mateix i que estàs portant la teva vida al següent nivell, a un nivell més alt. Moltes gràcies, espero que tinguis un dia espectacular.